Som-hi, ara sí, quan falta un minutet pel cap baix perquè siguin en punt un quart de cinc de la tarda, hem de començar a centrar-nos per donar pas al nostre primer convidat d'avui. Es tracta, de fet, del portaveu de la plataforma Mercaderies per l'Interior, que ens visita després que la setmana passada rebés el recolzament explícit del teixit empresarial del territori per exigir el desviament definitiu dels trens de mercaderies dels nuclis poblats i per allunyar-los de la línia ferroviària de la costa del corredor mediterrani. L'Associació d'Empreses Químiques de Tarragona, la SEPTA, el Port, PIMEC i les Cambres de Comerç de Tarragona i Reus, tal com els vam explicar fa un parell de programes, van signar un document de suport a la plataforma ciutadana per mostrar la unitat i el consens del territori. Però a la pràctica, tot el que es manifesta sobre paper, on va i en què queda? Doncs els propers minuts mirarem d'esbrinar-ho. Eugeni Sedano, molt bona tarda i benvingut de nou al carrer Major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Com està? Molt bona tarda. Molt bé, moltes gràcies per l'oportunitat. Com valora el recolzament a la causa que han mostrat de manera pública i en bloc els principals agents econòmics del territori? Molt bé, realment podem destacar amb aquesta lluita que portem des de la plataforma Mercaderies per l'Interior, que com sabeu volem que el transport ferroviari de mercaderies no passi per la costa com va ara, sinó que passi per una via per l'interior lluny de nuclis poblats. Doncs amb aquesta lluita hem de destacar tres fites. El passat mes de maig, ja fa gairebé un any, la reunió, un document de consens de tots els alcaldes afectats. El mes de novembre, una altra fita va ser que el Palau de Congressos de Tarragona va haver un acte cívic en presència d'ajuntaments, la Generalitat, empreses com la EQT, el Port de Tarragona, la Universitat Rovira i Virgili, etc., que també van donar suport amb aquesta idea. I, finalment, aquesta tercera fita és la d'aquest passat dimecres, on les sis grans entitats que agrupen el sector empresarial de les nostres comarques i que, per tant, el sector que genera riquesa per a les nostres comarques, van estar totes d'acord en signar un document de consens i de compromís amb la plataforma Mercaderies per l'Interior per això, per aconseguir que el Ministeri, les autoritats competents i particularment el Ministeri de Transports i Adif facin una línia segregada per mercaderies d'ample europeu que sigui formi part del corredor mediterrani, però que passi per l'interior lluny de nuclis poblats. Com és que ha trigat tant en arribar aquest recolzament unànime per part dels motors econòmics principals del Camp de Tarragona? Com és que costa tant d'aconseguir aquest consens? Miri, nosaltres, diguem, estem contents perquè la nostra plataforma, Mercaderies per l'Interior, aquesta plataforma ciutadana, transversal, va néixer fa 3 anys. Fa 3 anys, quan vàrem anar vam tenir una reunió a València amb el comissionat del Corredor Mediterrani, el senyor Josep Vicent Boira, fa 3 anys ens va dir que no hi havia cap provisionalitat amb la nostra via, sinó que allò que s'havia dit l'any 2011-2012, que el tercer fil era provisional, en aquest moment, l'any 2018-2019, ens va dir que no, que era definitiu. En aquell moment, que el projecte que havia presentat el Regne d'Espanya a la Unió Europea de traçat del corredor mediterrani per l'àmbit de Tarragona era el que ells diuen un tram mixte d'ampli, dels dos amplis, ampli europeu i ampli ibèric. Fa 3 anys, doncs, la via definitiva era per la costa, tant per mercaderies com per viatgers. Avui hem aconseguit, de mica en mica, el consens, com li deia, de tots els alcaldes, de tota la societat, diguem, diferents entitats cíviques, com li deia l'acte del passat mes de novembre al Palau de Congressos de Tarragona, i aquest dimecres, doncs, amb totes les entitats empresarials. I m'agradaria destacar que estava l'EQT, l'Agrupació d'Empreses Químiques de Tarragona, el Port de Tarragona, les dues càmeres de comerç properes i afectades, que és la Càmera de Comerç de Tarragona i la Càmera de Comerç de Reus, CEPTA i PIMEC Tarragona. Per tant, que ha costat una mica, sí, perquè aquestes qüestions s'han de treballar en cada una de les entitats. Cada una de les entitats ho presenta a les seves juntes i consells executius interns i, per tant, arribar a un consens total ha costat doncs, un temps,
però finalment s'ha aconseguit. I crec que el més important és destacar que tot el sector productiu de les comarques de Tarragona demanen al Ministeri que el transport ferroviari de mercaderies es faci per l'interior. Penseu que des de la plataforma Mercaderies per l'Interior nosaltres defensem el transport de mercaderies per via ferroviària perquè és la manera més eficient i sostenible de transportar mercaderies i viatgers, lògicament. Però és que, a més, des de la plataforma defensem el corredor mediterrani. El defensem perquè creiem que té unes externalitats positives i és un element que serà un element generador de riquesa per a les nostres comarques, la possibilitat de tenir una via d'ample europeu que ens connecti les nostres comarques de Tarragona amb Europa i per poder exportar totes les mercaderies que fabriquem aquí. Senyor Zedano, i vist que hi ha aquest suport unànim per part dels sectors productius, que a més també hi ha un mateix discurs que s'està difonent i defensant per part de les autoritats polítiques, que la universitat també hi és al darrere, com apuntava tot just fa un momentet, quins són els inputs que han rebut per part de l'Estat o de la subdelegació del govern de l'Estat a Tarragona? Perquè si el territori diu que no, però els polítics que han de representar el territori vetllen per uns altres interessos, no sé jo què és el que pot passar en unes properes eleccions generals. Bé, en aquest moment, per part de l'Estat i el subdelegat del govern i per part del Ministeri de Transportes, Mobilitat i Agenda Urbana, el que ens diuen és que el passat mes de novembre es va adjudicar un estudi de viabilitat per esbrinar i estudiar diferents alternatives de traçat abans de fer l'estudi informatiu. Nosaltres el que diem és que està molt bé que es faci aquest estudi de viabilitat. Per cert, aquest estudi de viabilitat no té recolzament, no té reforç legal. El que està establert amb la llei del sector ferroviari és que hi hagi un estudi informatiu seguit d'un estudi d'impacte ambiental, després el projecte de construcció i l'execució de l'obra. Això vol dir en 15 anys. És a dir, aquest estudi de viabilitat que té 15 mesos per acabar, més després l'estudi informatiu, la licitació i l'adjudicació, més el projecte constructiu, etc. És a dir, tindrem, en el millor dels casos, aquesta via segregada per mercaderies per l'interior potser en 15-20 anys. En aquest context, nosaltres diem des de la plataforma ciutadana, que simplement posem idees sobre la taula, diem que aprofitem les vies existents avui a l'envoltant de la costa, a l'envoltant de les nostres nuclis de la costa, per utilitzar-ho també per mercaderies. Ens estem referint a la nova variant Vandellós, Nus de Vilaseca i la Secuita, que fins al Nus de Vilaseca serveix per viatgers i per mercaderies, però quan arriba a Vilaseca, a les mercaderies han de baixar cap a Tarragona, Altafulla, Torredembarra, etc., fins a Sant Vicenç de Calders, mentre que els passatgers, viatgers, sí poden anar fins a l'estació de Camp de Tarragona, fins a la Secuita. I després hi han 20... Després, un cop estem a la Secuita, a la via de l'AVE, la utilització de la via de l'AVE durant 20 quilòmetres fins a l'Arbós, i allà a l'Arbós, que hi ha les dues vies, la convencional i la de l'AVE, en paral·lel, la possibilitat de fer allà la connexió. Això permetria que amb les vies existents actuals i simplement fent una inversió de connectar els dos tipus de via, convencional i de l'AVE, a l'Arbós, podríem, d'una manera temporal, creiem que seria una solució de manera temporal perquè les mercaderies passin per aquestes vies i mentre es fa la via definitiva. Aquesta solució nosaltres creiem que és possible, atenent que les vies de l'AVE, des de Barcelona fins a Girona, Figueres, Frontera, la mateixa via de l'AVE serveix tant per mercaderies com per passatgers. I també, per posar altres exemples, les vies de l'AVE que s'estan fent a la I-Basca, la I que connectarà les tres capitals basques, no? Donosti, Bilbo i Gasteiz, també es fa amb unes vies que tindran el doble ús, viatgers d'alta velocitat i mercaderies. O un altre exemple és el túnel de Pajares, que s'està fent
a Astúries, on també les mateixes vies tindran aquest doble ús. Per tant, nosaltres diem, home, si tenim aquí les vies de l'AVE, utilitzem aquests 20 quilòmetres perquè també puguin passar temporalment, provisionalment, fins que tinguem la via definitiva, els trens de mercaderies. Per tant, el que nosaltres com a plataforma posem sobre la taula és aquest consens general unànim de sector cívic, universitats, sector empresarial, etc., ajuntaments afectats, posem aquesta necessitat de fer una via per l'interior segregada per mercaderies, però mentrestant nosaltres des de la plataforma posem aquesta possible solució perquè les autoritats competents, ajuntaments, Generalitat i sobretot el Ministeri de Transports ho estudiïn i puguin veure la viabilitat d'aquesta proposta que alliberaria de mercaderies, si al final es veiés possible, ens alliberaria de mercaderies la costa de Tarragona i, per tant, la costa de Fulla, Torredembarra, Creixell i inclús el Vendrell. Perquè amb aquesta mesura, que la connexió fos a nivell de l'Arboç, les trens de mercaderies que avui travessen el Vendrell també quedaria alliberat i únicament la via serviria per passatgers. Senyor Sedano, fins a quin punt aquesta solució que vostès proposen com a provisional pot arribar a ser definitiva, atenent que les vies de l'AVE ja passen per nuclis poc poblats o per fora del que són nuclis poblats i això evitaria, per exemple, trinxar més el territori amb infraestructures? Bé, aquestes decisions nosaltres el que posem sobre la taula és, com a plataforma ciutadana, que veient ja ara la voluntat del Ministeri d'estudiar una via alternativa per l'interior, avui sí, per això es fa, han licitat aquest estudi de viabilitat, però com els terminis per poder-ho portar a terme ens anem a 10, 12, 15 o potser 20 anys, el que diem és, escolti, utilitzem les vies ja existents ara per fer-ho. Si aquesta solució que s'ha d'estudiar pels enginyers de DIF i del Ministeri, Generalitat, Ajuntaments, etc. Si aquesta possibilitat es pot tirar endavant, els polítics hauran de decidir si aquesta possibilitat que nosaltres ho proposem com a solució temporal mentre es fa la via definitiva, podria arribar a ser la definitiva. Aquí amb nosaltres sí que com a plataforma no hi entrem. Nosaltres simplement intentem posar sobre de la taula que s'estudiï aquesta possibilitat alternativa d'utilitzar les vies que ja tenim ara en aquell moment i que no s'han de construir. Senyor Sedano, i a tot plegat, quina resposta esperen rebre per part de l'Estat a aquesta proposta? Recordo que el subdelegat del govern a Tarragona en el seu moment ja va dir que això no ho veia gaire viable pels desnivells, per qüestions de pendents, discurs tècnic, jo tampoc no me'l conec, però va dir això, incompatibilitat d'una banda amb aquests tràfics i després, doncs, per les variables que hi havia en els nivells d'aquest traçat. Efectivament, el tram entre Vilaseca, molt bon criteri, el senyor Sabater sap que el tram entre Vilaseca i la Secuita, la pendent és superior, és important, on? Amb aquesta pendent, els trens de viatgers la poden pujar perfectament, però els trens de mercaderies necessitarien un reforç, el que es diu una doble tractora. Però aquesta solució de la doble tractora, el corredor mediterrani ja l'està aplicant a altres trams del corredor mediterrani, per exemple, Cartagena-Alacant, etc. I inclús el senyor Vicent Boira, per un tuit, va manifestar que les pendents mai serien un problema pel corredor mediterrani. Per tant, bueno, si ja s'ha trobat solució amb altres trams, perquè no utilitzem aquestes solucions, que bàsicament és posar una doble tractora, és a dir, una altra locomotora, o inclús els tècnics ens diuen, els experts ens diuen, que avui ja hi ha, i les locomotores que s'estan comprant, que Renfe i demés estan adquirint en l'actualitat, ja tenen la potència suficient per poder arrastrar un tren de mercaderies amb aquesta pendent. Per tant, creiem que el tram Vilaseca-La Secuita podria ser resolt d'aquesta manera i després el tram de l'AVE sí que serien durant aquests 20 quilòmetres que els trens de passatgers
que ara van més o menys a una mitjana de 240-250 km per hora, baixessin a 200 km perquè quan es creuessin amb un tren de mercaderies que va a 100, les vibracions no fossin perjudicials. Mm-hmm. Pensem que aquest model d'utilització mixta de les vies de l'AVE perquè serveixin per mercaderies i serveixin per viatgers, no únicament es fa aquí a Espanya, com li he dit, des de Barcelona, des de Castellbisbal cap a i Barcelona, Girona i Figueres, França, sinó que a França i a Alemanya hi ha molts trams que a les vies d'alta velocitat també serveixen per vies, per mercaderies, i és un tema d'explotació de la via, és a dir, veure quins solcs hi ha, no? quines àrees hi ha més possibilitat, deixant sempre un temps pel manteniment de les vies i aleshores optimitzar. Si no es poguessin passar amb aquesta solució que nosaltres diem temporal al 100% de mercaderies, doncs que s'utilitzi un percentatge, però sempre disminuiria el nombre de trens que hi ha ara i que tindrem en el futur. Pensem que els trens de mercaderies hi haurà un increment com ha de ser. Hi haurà un increment del transport ferroviari de mercaderies. Pensa que a Espanya la mitjana és del 4%, el 4% de les mercaderies es transporta per tren. La mitjana europea és del 18% i el llibre blanc de la Unió Europea de transport ferroviari de mercaderies ens diu que l'any 2030 hauríem d'arribar al 30%. Imagini's si nosaltres estem el dia aquí al 4%. De fet, al cap d'un mes, mes i mig d'haver pres possessió la nova ministra, la senyora Sánchez, la ministra de Transports, va fer unes declaracions que havíem de fer d'incrementar, passar del 4% al 10%. Pues el 10% vol dir multiplicar per dos o més els trens actuals o fer-los més llargs. Per tant, tindrem més trens de mercaderies i també tindrem més trens de viatgers. Perquè en una conferència que va donar el senyor Pere Macias, no fa pas massa setmanes, aquí a la Cambra de Comerç de Tarragona, va comentar que Renfe Rodalies té voluntat d'incrementar el nombre de trens de Rodalies per incrementar el nombre de passatgers, el nombre de viatgers que utilitzin el transport ferroviari, repeteixo, com ha de ser. És a dir, hem d'afavorir, hem de potenciar el transport ferroviari tant de mercaderies com de passatgers. Però tot això no pot ser per una via, que és la que tenim ara, la via convencional, dissenyada al segle XIX per resoldre problemes del segle XIX, però no per resoldre problemes del segle XXI. Al segle XXI el que necessitem és que les mercaderies tinguin una via pròpia d'ample europeu perquè connecti directament amb Europa i els passatgers les vies que passen per les ciutats i pobles pels passatgers perquè connecten persones i municipis i pobles i ciutats on viu la gent. Les mercaderies no tenen per què passar per on estan els pobles. Les mercaderies és des d'on carreguen fins on descarreguen. I potser descarreguen a Rotterdam, o a Stuttgart o a Hamburg, no? Senyor Sedano, si tot això acaba prosperant, aquesta solució provisional, mentre no es troba la solució definitiva, que ja veuríem després quina és, i tot segueix aquest camí que sembla que a dia d'avui és més clar amb la proposta que han fet l'executiu de Pedro Sánchez, vol dir que el tercer fil ferroviari per la costa s'hauria fet per no res? Nosaltres preveiem que el tercer fil això es farà. Jo penso que les empreses estan a punt, estan adjudicades els projectes, els plànols, tot. Però el que nosaltres des de la plataforma diem, escolti, si és que es fa el tercer carril finalment, traiem-li profit. I el profit que li podem treure és que si es fa aquesta connexió a nivell de l'Arbós, els trens d'altes prestacions que venen per la via de l'AVE des de Barcelona, altres prestacions em refereixo als Àlvies, Altàries, Euromets, i per què no l'AVE, a nivell de l'Arbós poden passar a la via convencional i que fa el tercer carril, no, d'ample europeu, i poder tenir a Tarragona parada d'aquests trens d'altes prestacions. Per tant, si es fa el tercer carril, pot ser una gran oportunitat perquè la ciutat de Tarragona, si més no, puguem tenir un altre cop parada que s'aturin aquests trens d'altes prestacions, trens d'alta velocitat. Per exemple,
que l'Euromet, que ara si volem anar a València hem d'anar-lo a buscar a l'estació de Camp, podria tornar a parar, a passar per la costa i parar a Tarragona. Mm-hmm. Per tant, si es fa el tercer carril, creiem que de cara al futur li podríem treure profit per aquesta raó. Senyor Sedano, i quins tempos hi ha a partir d'ara? No sé si això es pot comptabilitzar, no sé si han rebut algun input per part de l'estat espanyol, no sé si tenen previst seure amb el subdelegat, el senyor Sabater, ara que han arribat a aquest consens generalitzat amb el territori des de la plataforma. Sí, li tornarem a demanar hora, perquè aquest acord amb els empresaris va ser aquesta setmana passada. Tornarem a demanar hora amb el senyor Sabater. Vàrem estar l'altre dia reunits telemàticament amb el senyor, amb el nou secretari general d'Infraestructures, el senyor Xavier Flores, on li vàrem posar aquesta proposta. Ells l'han de treballar, l'han d'estudiar. En principi, doncs, clar, la primera resposta és dir que les vies de l'AVE van ser dissenyades únicament per l'AVE, per passatgers, i que el tema de Vilaseca a la Secuita hi ha una pendent molt important. D'acord, entenem, la primera resposta doncs sempre és el veure-ho amb aquest pragmatisme, però també el que vàrem demanar és que això es posi endavant, es tiri endavant, i sobretot, com el senyor Flores, quan va venir fa 10 dies a exposar l'estació intermodal, la nova estació intermodal de Vilaseca, va dir que es constituiria una comissió mixta per la via per l'interior, per la via de mercaderies per l'interior, li vàrem demanar al senyor Flores que la plataforma Mercaderies per l'Interior, una societat, una plataforma ciutadana, que en aquest moment són prop de 1.500 persones adherides amb aquesta plataforma, volem formar part d'aquesta comissió mixta, no com a experts, sinó simplement com a la veu de la ciutadania amb aquesta comissió, conjuntament amb els ajuntaments, Generalitat i Ministeri. Senyor Sedano, no ens podrem allargar més, però abans no marxi, li vull preguntar per què va passar el 2010-2011, abans que ho anomenava, que la majoria d'agents del territori, principalment agents polítics, alcaldes i alcaldesses, es van creure la provisionalitat del tercer fil quan després ha quedat demostrat, almenys pel que ens explicava, que això sobre paper no ho deia d'aquesta manera. Únicament recordo, i perquè aquest cas concret el conec bé, que en el seu dia s'hi va oposar l'Ajuntament d'Altafulla, l'aleshores alcalde Fèlix Alonso, que va denunciar precisament les obres, va intentar fins i tot aturar-les, però ningú més es va posicionar aleshores com ell. Efectivament, el senyor Alonso doncs va fer una lluita, però estava molt sol. No, nosaltres, a veure, el 2011, el primer informe que va fer Adif sobre el corredor mediterrani establia que a partir de Vilaseca s'havia de fer, o entre Vilaseca i la Secuita, un nou traçat per les mercaderies, entre altres coses, perquè tingués una via pròpia d'ample europeu, el corredor mediterrani, i a més no tingués intromissió amb el trànsit de passatgers. Això era l'any 2011, amb un partit polític en el govern. A l'any 2012 hi ha unes noves eleccions i el nou partit polític canvia els projectes i estableix que d'una manera més ràpida de poder tenir una via d'ample europeu era fer el tercer carril, que a més, per el que em recorden, és que la ministra d'aquell moment, Ana Pastor, va venir aquí a Tarragona, es va reunir amb els diferents empresaris, port i demés, i els hi va prometre que el 2015, estem a l'any 2022, ja estaria fet el tercer carril mentre es feia d'una manera provisional, mentre es feia la via definitiva. La realitat és la que és, que fa 3 anys ens van dir que no hi havia provisionalitat, que el tercer carril era la via definitiva, i hem tingut que picar molta pedra amb totes les entitats i institucions que, per sort, sempre tothom ens ha dit que sí. És a dir, tothom ha anat entenent aquestes circumstàncies i repeteixo aquestes 3 fites importants. El mes de maig de l'any passat, tots els alcaldes afectats signant amb aquest acord. El mes de novembre, aquest acord cívic o aquest acte cívic al Palau de Congressos, i la setmana passada
totes les entitats empresarials que representen el sector productiu de Tarragona. Per tant, des d'aquest punt de vista hem d'estar contents, però hem de continuar treballant i lluitant perquè el Ministeri sigui el més sensible possible a aquests plantejaments. Eugeni Sedano, portaveu de la plataforma Mercaderies per l'Interior, gràcies un cop més per atendre la invitació del carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Sempre és un plaer poder parlar amb vostè. Moltes gràcies a vostès per fer-se ressò i permetre'ns que puguem ampliar el nostre missatge cap a tots els oients. Moltes gràcies i bona tarda a tothom. I bona Pasqua. Bona tarda i bona Pasqua, igualment.